Començaré per contar-vos una cosa que va passar ja fa temps i de la que sempre me'n recordo. M'abuelo no va poder eixir en una esquadra de negres, però ara les coses han canviat i jo ara estic així amb tots vosaltres per ajudar-vos i fer-li un homenatge. Ja li he dit a Vicent el Bon Mister, molt seriament, i als sargentos i presidents, moros i cristians, que he decidit injectar-se 1.000 euros en la ratlla de la misèria, perdonaré totes les porres, la pericana del matet la pague jo, subvencionaré la pólvora dels arcabussos, vull posar 10 o 15 músics més en cada banda, i que en el vermell del capità no falte ni una gamba. Sé que vos este tío.